què tal, alumnes d'infantil de robòtica d'escola Salesians Horta? Quant de temps sense veure'ns, oi? Espero que estigueu superbé, jo estic bé i la resta de companys també estan bé i esperant que tot això acabi ben aviat, que ja ens estem en sortint, hem sigut forts i valents i esperant tornar-nos a veure el curs vinent. Tot i que hem estat a casa, nosaltres hem treballat molt en aquest confinament preparant una programació molt motivadora amb activitats noves, nous recursos, nous reptes, o sigui que us espera un curs de robòtica molt motivador. Així que això, l'any que ve us esperem amb els braços ben oberts, d'acord? El Dan, el Nicolàs i el Raül ja faran primer l'any que ve, així que faran un pas més en la robòtica i ja ficaran motors, ficaran sensors, treballaran amb l'ordinador per fer aquestes connexions. Ja ens explicareu la nova experiència, però segur que us encantarà. I la resta a casa que esteu fent? Tots que esteu fent a casa, a veure, expliqueu-me. Esteu fent robòtica? Segur que construccions amb Lego esteu fent, perquè tots teníeu kits de Lego. Si voleu compartir amb nosaltres alguna construcció que us hagi agradat molt, estem encantats de rebre-la, d'acord? Ens ho feu per mail i a mi m'encantarà veure el que feu, perquè us trobo molt a faltar. En recordeu-vos que de seguir fent una mica això, jocs que siguin per integrar les nocions de l'espai, allò que fèiem de programar-nos a nosaltres mateixos per integrar tot el que són les nocions d'espai, d'esquerra, dreta, davant, darrere. Això és molt bo de cara a la robòtica. I també podeu descarregar programes com el Bluebot, que és com el Vivot que fèiem a classe, que fem a classe físicament, però a través d'una pantalla també, pot ser un recurs per no deixar d'aprendre això. I l'Scratch Junior també, que és una eina potent de robòtica i de programació, així que us animo a que ho feu servir a casa amb els pares o els germans grans, vale? Que espero veure's ben aviat, espero que estigueu molt bé tots vosaltres i que us cuideu molt, d'acord? Vinga, un petó molt gran, adeu!